Hola, avui parlarem d'un tema clau, l'avaluació. Per què és important, què significa avaluar i com podem fer-ho de manera efectiva. Què és avaluar? Avaluar és el procés d'identificar, analitzar i interpretar dades sobre l'aprenentatge dels estudiants. El seu objectiu principal és ajudar a regular i millorar el procés d'ensenyament-aprenentatge. És molt més que posar una nota numèrica o una qualificació. Avaluar implica entendre com s'està aprenent i quins passos es poden seguir per continuar avançant. Què comporta avaluar? Doncs avaluar comporta fer observacions. De què? Del procés d'aprenentatge. Recollir dades amb instruments adequats. Reflexionar sobre aquestes dades i prendre decisions per ajustar l'ensenyament. D'aquesta manera, poder ajudar l'alumnat a millorar els seus assoliments. Anem a veure quins són els diferents tipus d'avaluació. En primer lloc tenim l'avaluació inicial. Aquesta s'utilitza per conèixer el punt de partida de l'alumnat abans de començar un procés d'aprenentatge o una situació d'aprenentatge. Ens ajuda a identificar necessitats i interessos de l'alumnat. Com a exemple d'instruments podríem trobar qüestionaris, KPSIs, Kahoots, debats, jocs, preguntes obertes, entre d'altres. Entrant en matèria, i al llarg de la seqüència didàctica trobem l'avaluació reguladora. D'una banda, l'avaluació formativa. L'avaluació formativa té lloc durant el procés d'aprenentatge. El seu objectiu és ajustar l'ensenyament en temps real perquè l'alumnat pugui progressar. El professorat és qui s'encarrega de recollir les dades, analitzar-les i emetre judicis, fent un feedback constructiu a l'alumnat perquè aquest pugui progressar en el seu procés d'aprenentatge. Com a instruments d'avaluació podem trobar rúbriques per avaluar activitats específiques, llistes de control, proves, qüestions obertes i la pròpia observació d'aula, d'entre d'altres. D'altra banda, tenim el que seria, dins de l'avaluació reguladora, l'avaluació formadora, en forma d'auto i coavaluació. L'avaluació formadora implica que els estudiants participin activament en el procés d'avaluació, recollint i analitzant les dades i fent una pròpia autorregulació del seu aprenentatge. L'autoregulació els ajuda a reflexionar sobre el seu progrés, mentre que la coavaluació els permet aprendre dels propis companys. Com a exemple d'instruments d'avaluació, ja tenim els mateixos que l'avaluació formativa, no canvien, però en podem afegir algun. Com a autoavaluació podríem afegir un diari d'aprenentatge i com a coavaluació rúbriques d'avaluació entre companys o inclús del treball en grup. Un complement molt interessant per fer auto i coavaluació és el Clorúbrics de Google Sheets. Per últim, tindríem la que seria l'avaluació sumativa o qualificadora i té com a objectiu principal valorar els resultats assolits. Aquesta avaluació sovint va associada a qualificacions o certificacions. Alguns exemples o instruments són els anomenats anteriorment, als quals hi podríem afegir exàmens o tests, ja siguin de caràcter parcial o final, d'acord? I per últim, comentar que l'avaluació és el motor de l'aprenentatge i recordeu que serveix per regular-lo. L'error és útil i sempre ha de ser benvingut, de manera que és un tema que hem de seguir treballant amb el nostre alumnat. Els hem d'ensenyar a treballar amb l'error, d'acord? L'avaluació ens ajudarà a què? A millorar el procés d'aprenentatge i és una oportunitat de creixement. Fins aquí el vídeo d'avui. Que vagi molt bé.